Si m'hagués de fer un autorretrat, faria una imatge difuminada, ambigua, desenfocada, que donés múltiples interpretacions, perquè la personalitat és precisament una estratificació d'instàncies, una estratificació d'imatges. Joan Fontcuberta és el fotògraf català més internacional i més premiat de l'últim quart de segle. La seva obra ha estat adquirida per museus de tot el món, com el MoMA de Nova York, l'Art Institute de Chicago o el Centre Georges Pompidou de París. L'objectiu de Fontcuberta és posar en dubte la veracitat que mostren les imatges, sobretot quan apareixen als mitjans de comunicació. Per fer-ho, barreja realitat i ficció i experimenta amb les noves tecnologies. Digue'ns un fet que t'hagi marcat la vida. Tenia 13 anys i vaig tenir un accident fent experiments de química amb el qual em vaig fer saltar la meva mà esquerra. Que em vaig quedar sense mà quasi bé. Em va servir per no fer el servei militar. Com va ser? Vaig inventar una fórmula de pólvora negra poderosíssima, fantàstica. Tu semblaves predestinat a fer fotos. El meu pare estava fent l'Emília a Melilla, just després de la Guerra Civil. Els reclutes s'avorrien com ostres i amb un company del meu pare se li va ocórrer que podien intercanviar fotografies i adreces de noies que coneixien. Li va enviar el seu retrat a la meva mare i es van enamorar així. Com vas conèixer la teva filla? La meva filla també la vaig conèixer quasi bé a través de la fotografia, perquè va néixer prematura. Li vaig donar una càmera a una infermera perquè li fes un retrat quan estava a l'incubadora. Tot i això, defenses que totes les fotos són mentida. Per què? El meu propòsit seria instaurar el dubte, és a dir, davant d'una fotografia ens sentim avassallats per la potència de verosimilitud que té l'imatge. Aleshores, el meu treball consistiria justament en transmetre un recel, que la nostra resposta a l'imatge sigui més crítica. Com vas posar en dubte els fets de l'11S? Per exemple, disfressant-me jo mateix de terrorista islàmic, de jihadista, i manipular fotografies on incrustava la meva imatge al costat de personatges tan famosos com el mateix Bin Laden. Què va passar en un programa dedicat a enigmes i misteris? Van trobar aquesta història que jo havia inventat d'un cosmonauta soviètic anomenat Ivan Stoichkov que es perdia misteriosament en l'espai. Però ho van fer de pressa i corrents i amb molt poca professionalitat perquè ho van donar tot per verídic, sense encomanar-se a ningú. I tu, encantat? Jo considero com un gran regal que l'atzar em va fer perquè demostrava fins a quin punt, amb pocs mitjans, es poden crear unes simulacions que poden passar per verídics. Tot i això sembla seriós. No, què va. Jo sóc molt gamberro i molt amic de la broma.